aquesta segona ponència amb el títol Mobilitat elèctrica compartida. Parlarem d'un projecte realment molt interessant. Tenim dos ponents, com podeu veure. Per un cantó tenim l'Arnau Vilardell, aquí al meu costat, que és llicenciat en Geografia per la Universitat de Girona, màster en Gestió de Projectes, també de l'UDG, postgrau en Projectes SIC per la UPC i curs de postgrau en Direcció d'Organització a l'ESADE. La seva carrera professional realment l'ha combinat amb l'impuls de projectes de l'àmbit social, amb la direcció de departaments de gestió de grans serveis i també amb equipaments en el sector privat i en el tercer sector. Actualment és fundador i coordinador de Som Mobilitat, que ara ens explicaràs també en què consisteix, i això ens parlarà, ens portarà eines per poder impulsar la mobilitat elèctrica compartida a partir de l'agregació de mobilitats en comunitats locals per crear aquesta primera xarxa de car sharing 100% elèctric a tot Catalunya, que és Som Mobilitat, que ara ens ho explicarà millor. I després també tenim el Manel Romans, que és primer tinent d'alcalde, també regidor de Medi Ambient, de Promoció Econòmica i Recursos Humans de l'Ajuntament de Torelló i també és el vicepresident segon del Consell Comarcal d'Osona. Des de l'equip de govern de Torelló ja sabem que sempre s'ha fet una aposta ferma per les energies renovables i l'energia sostenible, que ho demostra la instal·lació fotovoltaica que teniu d'11 quilowatts, la segona més gran d'Osona. I bé, una mica explicar per què tenim aquests dos individus, aquests dos experts, podríem dir, amb aquesta ponència, i és perquè des de l'Ajuntament de Torelló es volien impulsar aquest vehicle elèctric tant pels ciutadans com pels treballadors de l'Ajuntament, però a nivell com a Ajuntament, com a administració pública sola, tenia forces complicacions i bé, Som Mobilitat ofereix aquesta possibilitat de poder interconnectar els dos projectes. I bé, sense més, us deixo més que us ho explicaran molt millor. Moltes gràcies. Us explico una miqueta ràpidament el que és Som Mobilitat, que dona sentit una mica al projecte després que hem posat en funcionament a Torelló, que ens fa molta il·lusió. Teniu el cotxe aquí fora, no sé si heu xocat amb ell, el volíem entrar dins, però no ens han deixat, l'hem deixat a fora, per tant si després voleu veure com s'ha concretat el projecte, el tenim aquí. Us ho explico. Som Mobilitat som una cooperativa de consumidors que neix el 2016 amb l'objectiu així genèric d'impulsar la mobilitat sostenible, entenent sempre que el millor és anar a peu, està bé anar a peu, a vegades està bé fer salut, anar en bicicleta, en transport públic, però sobretot també perquè sabem tots que necessitem algun tipus de mobilitat més puntual, que aquesta sigui amb vehicles elèctrics pel tema del canvi climàtic i per afavorir unes ciutats i pobles menys contaminats, però sobretot que siguin compartits per també alliberar. I aquest és una mica el nostre projecte. Aquí. Ens dediquem a això. Allà on som, ens mirem d'organitzar-nos col·lectivament per posar en funcionament aquest sistema. Jo vull anar a peu, en bicicleta, transport públic, i quan no, agafo un cotxe elèctric o una moto elèctrica o una bicicleta elèctrica compartida. Per fer-ho, Som Mobilitat hem generat tecnologia per compartir vehicles, per tant ho volem fer i ho fem i construïm aquesta comunitat. Ara som unes 1.500 persones sòcies que estan començant a fer servir els nostres vehicles a tot Catalunya. Per fer-ho fem tot a nivell de mòbil. El mòbil abans es comentava i segurament és un element que estructurarà la mobilitat del futur. Nosaltres com a cooperativa hem volgut ser-hi en aquesta transformació i hem incorporat plenament el nostre projecte principalment a través del mòbil. Aquest és un exemple dels closets que tenim activats, amb el mòbil obrim, tanquem, i això ens permet posar fàcil el fet de compartir. Mirem de posar-ho fàcil. La diferència amb altres iniciatives és que, com podreu veure, hi ha cotxes a territoris on habitualment el vehicle elèctric compartit no hi és. I això és un dels elements que nosaltres com a cooperativa tenim claríssim que s'ha de trencar. Nosaltres volem estar a Barcelona i de fet hi som, ara mateix tenim ja 2 cotxes i d'aquí 15 dies en posem 2 més, per tant volem ser a Barcelona com una alternativa cooperativa construïda, ara us explicaré com, diferent,
però volem ser i també tenim ganes de ser a tot el territori. Però per fer-ho, i això al marc de la cooperativa, una cooperativa sense ànim de lucre, que parteix del consum de les persones del territori, permet, i pensem que Torelló és un exemple, que és una bona manera de com poder construir una xarxa de car sharing una mica diferent. Al final de tot, el producte final que estem construint és que el cotxe de Torelló, els cotxes que tenim a Amposta, els cotxes que tenim a Olot, els cotxes que tenim a que tindrem a Caldes de Montbui, esperem aviat, gràcies a COP70, que està aquí al costat, és una cooperativa de consum, però que tenim a Santa Perpètua de Mogoda, Castellbisbal, a Barcelona, a Rubí, que tenim també a Mataró, que tindrem a Argentona ben aviat, que tindrem a Girona, que tenim a Figueres. Tots aquests cotxes, al final, els agreguem d'una manera i ofereixen un servei que és homogeni tot el territori i ens permet construir i donar cobertura de car sharing a tot el territori català. Per tant, construïm car sharings, oferim un producte final homogeni per ajudar-nos a moure'ns i per fer-ho, i aquí ve la clau de Som Mobilitat, el que abans et deia en Víctor, com ho fem? Nosaltres agreguem mobilitats. Agreguem mobilitats què vol dir? Que jo si necessito, jo com a persona individual necessito el vehicle, si hi ha un ajuntament que necessita el vehicle uns matins, però també hi pot haver una empresa que necessita uns dies un vehicle elèctric, agregant dins del marc de la cooperativa el que estem fent és aflorar vehicles. Agregant mobilitats, aflorem vehicles. Dit d'una altra manera, nosaltres anem a buscar la demanda, la sacsegem una miqueta i gràcies a aquesta demanda fem aflorar l'oferta que és del vehicle. Normalment les iniciatives neixen a l'inversa. Normalment els projectes neixen, jo tinc molts milions d'euros, no és el meu cas, però jo tinc molts milions d'euros, compro molts vehicles, genero oferta i construeixo la demanda. Per això normalment els car sharings estan en les àrees centrals, en les àrees on hi ha molta gent que farà servir vehicles elèctrics compartits. Amb una gran oferta genera una demanda. Nosaltres, com que ho fem del revés, només que tinguem dues persones al poble més petit de Catalunya que tinguin ganes de compartir un cotxe, Som Mobilitat i pot ser-hi. I pot haver-hi un cotxe en aquest municipi. M'he explicat? És una mica... Sí? A vegades sembla que... Per tant, com agregant ens ha permès, per exemple, agregant persones individuals ens ha permès tenir un cotxe a Olot, agregant empreses cooperatives en aquest cas ens ha permès tenir un cotxe a Amposta, sumant-hi els ajuntaments ens permet tenir un cotxe a Santa Perpètua de Mogoda, sumant empreses i ajuntaments ens permet tenir un cotxe a Mataró, sumant persones individuals que fan aportacions, que compren hores per avançat, ens permet tenir cotxes a diferents llocs i amb Torelló hem construït un cotxe a partir de l'Ajuntament i de Som Mobilitat i amb la voluntat de sumar-hi, ara ho explicarà molt bé en Manel, per donar resposta a una necessitat que Torelló en aquest cas té. I aquesta és la nostra manera. Ara mateix tenim 25 vehicles ubicats a tot el territori, esperem arribar als 50 a final d'any, i esperem també, les nostres previsions tal com s'està movent, esperem també arribar als 100 vehicles a final del 2020. I tots construïts d'aquesta manera, agregant mobilitats. Per fer-ho, nosaltres treballem de dues maneres, o en relacions bilaterals o construint comunitats locals a partir de gent que mostri interès, i l'altre és a través d'aquest mapa que ens ha permès ja posar el primer vehicle en funcionament a Badalona. És un mapa on tenim ubicats aparcaments on podria anar-hi un vehicle elèctric compartit i a la gent que li interessa clica a l'aparcament i compromet les diners, hores de mobilitat en aquell aparcament. Compromet. Quan arribem al 100% d'aquell compromís, financem un vehicle i el posem. És a dir, anem a buscar la demanda, la suma de 1.000 euros de demanda, 1.000 euros amb hores, 200 euros amb hores, 50 euros amb hores, 2.000 euros amb hores, una empresa que vol hores. Tot això ens permet finançar la posada i l'activació de vehicles. Aquests són on hi ha diners, aquests estan buits encara, aquí la gent es va movent.
aquest verd ja tenim un cotxe. A Badalona vam posar en funcionament la setmana passada el primer vehicle finançat d'aquesta manera, a través d'un sistema que ens permet agregar mobilitats d'una forma molt més plataforma, d'una lògica molt més tecnològica. Ara mateix amb aquest sistema tenim finançats el de Badalona que està en funcionament, però també en tenim un a Sabadell que està al 56%, a Cardedeu, a Barcelona en tenim diversos que estan a més del 20, del 30%, van apareixent i es van agregant mobilitats també a través d'aquest mapa. Per tant, entre aquest sistema que agrega necessitats, que és fruit de la relació que hem tingut amb Torelló, i aquest, nosaltres pensem que és la millor manera de construir un car sharing diferent, un car sharing que pot estar des de l'àrea central de Barcelona, Passeig de Gràcia, que és on tindrem un dels cotxes de Barcelona, fins a qualsevol poble de Catalunya. Només agregant mobilitats de persones en un marc cooperatiu, que això vol dir que és un marc democràtic, és un marc participatiu, és un marc transparent. Totes les persones sòcies de la cooperativa, siguin ajuntaments o persones individuals o empreses, el que tenen accés són els números, poden participar també en les decisions col·lectives i per tant conjuntament construïm una estructura de país que ens permet ser autònoms. Un exemple, que ho poso d'un exemple, els cotxes que estem construint, ara en aquest cas ho explicarà en Manel, no ens podem deslocalitzar. Si recordeu el tema Bancar, suposo que sí, que estem tots enterats, el tema Bancar és una empresa que neix amb una lògica pública, que en el seu moment s'externalitza, que en el seu moment es ven a un altre, i al final algú decideix tancar-la. Tancar-la pel que sigui, però en tot cas nosaltres com a cooperativa no ens podem tancar perquè neix de les necessitats de cada una de les persones que han agregat la seva mobilitat. No ens podem deslocalitzar, no ens podem vendre, no ens podem moure, som mobilitat, és territori, som gent i neix de la voluntat d'agregar. I un exemple, si ara som aquí unes 25 persones, si tothom decidís comprar 1.000 euros en hores, Som Mobilitat posaria un cotxe aquí al costat i així ens anem construint xarxa. Això és el so. I res, comentar-vos, ens organitzem també a nivell local. Cada grup local, que és allà, som un grup de persones sòcies, siguin també sumats ajuntaments, que s'organitza i es planifica la posada en funcionament del servei. Penseu que el 85% dels ingressos, dels beneficis que pugui generar aquell cotxe, esperem que estiguin gestionats per aquest grup local, per tal d'afavorir des de l'àmbit local la mobilitat sostenible, i que sapigueu també que a nivell europeu hem constituït una cooperativa de segon grau, que ara mateix som 9 cooperatives, que ens permet desenvolupar tecnologia. Allò que us he ensenyat, aquell mòbil, aquelles pantallassos d'un mòbil, estem treballant col·lectivament també per continuar desenvolupant la tecnologia d'una forma col·lectiva, que també és una altra manera que en cap cas es pugui acabar venent o pugui sortir de l'interès que perseguim col·lectivament, que és donar-nos serveis, afavorir construccions alternatives amb una vocació de país, amb una vocació de servei públic, amb una vocació de territori, per construir serveis de car sharing, motosharings i que puguin anar apareixent en tot el territori. Moltes gràcies. Com veieu, és un projecte realment molt interessant. Per mi un dels pesos grans que té el que ha explicat és el fet que és a nivell local, que no és el que he comentat, una gran empresa que arriba i quan es cansa marxa, sinó que som la pròpia gent la que organitza i és molt interessant. I ara el Manel ens explicarà l'exemple pràctic. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Soc Manel Romans, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Torelló i també soc el cap de l'àrea de Medi Ambient del Consell Comarcal d'Osona.
Els voldria explicar una mica a veure què fem nosaltres des de l'Ajuntament per tot el tema d'energies renovables i de mobilitat elèctrica. No va? Ai, no. Quin ha de ser? Quin és? Molt bé, doncs nosaltres l'any passat vam fer una instal·lació elèctrica fotovoltaica de més o menys uns 9 quilowatts de pic que ens serveixen per fer energia elèctrica amb un equipament que tenim a la cooperativa, que és on hi ha els serveis de promoció econòmica, i això ens permet generar aproximadament uns 11.000 quilowatts l'any i que és aproximadament el 17% del consum que tenim nosaltres en aquest equipament. També en una segona fase ja estem ara en la redacció d'un projecte per posar una altra instal·lació fotovoltaica d'autoconsum en una de les escoles que hi ha a dintre del poble. Què fem doncs també? Ja fa un parell d'anys vam comprar un Toyota Prius, un cotxe híbrid per anar traient tots els cotxes de gasoil que teníem a la policia municipal, i ara aquest any passat vam comprar un Nissan Leaf. A part d'això també ens vam acollir a les ajudes que hi havia del Ministeri de l'IDAE i l'any passat vam instal·lar un carregador semiràpid per vehicles elèctrics de 22 quilowatts. Jo com a vicepresident del Consell Comarcal vaig trobar una mica estrany que dels 50 municipis que hi havia a la comarca d'Osona només 4 vam demanar aquestes ajudes. Per tant, potser també hauríem de conscienciar una mica en els polítics que el futur, que alguns ens creiem que ha de ser elèctric i que quan hi hagin ajudes d'aquestes que s'hi acollin. També sabem que l'ICAEN ha tret algunes ajudes i que ha donat alguns punts de recàrrega, no en aquest cas semiràpid, sinó ràpid de 50 quilowatts en alguns municipis de la nostra comarca. Nosaltres també estem a dintre del pacte d'alcaldes, dels PAEs, i estem en uns projectes del Consell Comarcal que en diem el Desendollet, que són unes accions que fem del Consell Comarcal amb què nosaltres vigilem el consum que tenen les escoles i els hi proposem accions per tal de ser més eficients. Ara també en una segona fase hem engegat un projecte nou que és el Telemesura't, que amb totes les calefaccions i les il·luminàries d'aquests equipaments els gestionem remotament des del Consell Comarcal. Això ens ha portat uns estalvis de més del 30% en el consum que teníem d'energia elèctrica i tèrmica en les escoles. També hem fet auditories energètiques i com no pot ser d'altra manera, com que ens ho creiem, a la Setmana de la Mobilitat Sostenible vam fer algunes accions. Una d'elles va ser la presentació de Som Mobilitat, que ens van portar un cotxe un dissabte al matí i per tal que els ciutadans de Torelló poguessin conèixer què era el car sharing, el vehicle compartit, i Som Mobilitat ens va portar un cotxe. També fem la Setmana de l'Energia amb xerrades, punt d'informació, etc. Ja feia temps que a mi em ballava pel cap de tenir un vehicle elèctric a l'Ajuntament per dues coses. Una, perquè els treballadors o els regidors de l'Ajuntament de Torelló, quan haguessin de fer els seus desplaçaments, ho poguessin fer amb un vehicle de l'Ajuntament i que fos elèctric, i l'altra per conscienciar una mica la ciutadania de totes les virtuts que té el vehicle elèctric, que moltes vegades ens poden generar una mica de por. Això vaig topar, com sempre ens trobem els polítics en els ajuntaments, amb els serveis jurídics i tècnics, que ens van dir que això era molt difícil, de comprar un cotxe, de posar a disposició dels ciutadans, com ho fèiem, quines garanties tindríem. Total, que feia un parell d'anys que això ho volíem engegar i no hi havia pas manera. Nosaltres a la comarca d'Osona, per exemple, patim amb el tema de la qualitat de l'aire, totes
els diòxids de nitrogen que es produeixen a la conurbació de la ciutat de Barcelona i que llavors a l'estiu ens pugen cap a casa nostra en forma d'ozó i la realitat és que tenim uns problemes de contaminació forçals. Per tant, ens creiem que la mobilitat ha de ser elèctrica i el que volem és potenciar-ho des de les administracions, perquè a la llarga això el mercat ja s'anirà regulant, però vull dir que al principi hem de ser les administracions el que hem de donar a conèixer aquesta mobilitat, el que hem de posar els punts de recàrrega, perquè punts de recàrrega segurament que quan això estigui més estès, no sé, surts aquí fora de l'estat espanyol i veus que hi ha molts supermercats a Anglaterra, a França, que ja tenen punts de recàrrega elèctrica en els seus establiments, cosa que encara aquí no passa. Però sí, penso que les administracions el que hem de fer és fer aquesta empanteta, per tant, que els ciutadans coneguin el que és el vehicle elèctric, que els hi marxi la por, perquè moltes vegades quan parles amb gent diu home, és que esclar, aquest vehicle potser quedo sense bateria a mig camí, què em passarà? Sobretot el tema de l'autonomia era un tema una mica difícil de fer entendre a la ciutadania. Per tant, el que volíem nosaltres era posar un cotxe allà, poder-lo cedir gratuïtament a la ciutadania perquè el provés i això fer difusió de la mobilitat elèctrica que alguns pensem que és la mobilitat del futur. A part d'això, també, com he dit abans, mirar que els treballadors de l'Ajuntament puguin fer servir aquest cotxe elèctric. Això, com que teníem tots aquests problemes jurídics i tècnics que no hi havia manera de fer-ho, el dia que ens vam conèixer amb Somobilitat, amb l'Arnau, d'aquell dia se'ns va despejar tot i vam dir, a partir d'aquí hem de mirar a veure com ho podem fer-ho per tenir un cotxe de la cooperativa i a més de poder-la posar a disposició dels ciutadans. El que hem fet des de l'Ajuntament de Torelló és que hem comprat una bossa d'hores, hem comprat 1.200 hores de cotxe elèctric i llavors Som Mobilitat el que ha fet és que ha comprat un cotxe i ens el tenim basat al municipi de Torelló. Llavors, com ho fem això? Vam dir, home, pel fet de donar hores de cotxe així, sense més ni menys, ens va semblar que no era el més adient i vam aprofitar, mirem a veure com ho podem fer per tal que el municipi també en tregui un profit. I llavors ens hem posat d'acord amb l'Associació de Comerciants del municipi, del poble, i llavors el que farem serà que donarem unes targetes, com aquestes que veieu aquí baix, que són 5 hores de mobilitat per cada del cotxe elèctric. Llavors aquí t'has de donar d'alta a la web de Som Mobilitat, però en principi creiem que 5 hores està bé. Això hi havia un projecte semblant al que nosaltres ara engegarem, com ha dit l'Arnau, tenim el cotxe de Torelló, el tenim aquí fora, a la sortida veureu que hi ha un Renault Zoe, és el que creiem que la setmana que ve, si Déu vol, ja el tindrem a Torelló, i això havíem fet un projecte semblant a l'Ajuntament de Rubí. Llavors els vam anar a veure i la veritat és que allà ens va treure una mica d'entrellats perquè hi havia coses que nosaltres ens feien una mica de com per exemple regalar masses hores de vehicle elèctric i de l'experiència que en vam treure de la campanya que havíem fet a l'Ajuntament era que no podíem ser massa restrictius, al cap i a la fi aquí hi ha 1.200 hores, em sembla que Som Mobilitat compta màxim 10 hores per dia de cotxe elèctric, o sigui si el tens 24 només te'n compta 10, dic bé Arnau, em sembla això? I per tant nosaltres, que es vol dir que si aquest cotxe estigués funcionant les 24 hores del dia tindríem cotxe per 4 mesos, que creiem que no estarà funcionant les 24 hores del dia, per tant creiem que aquesta campanya pot durar com a mínim mig any. Llavors, com he dit, ja donarem aquestes targetes amb 5 hores de conducció i el que farem serà nosaltres repartir aquestes targetes en els comerços per tal que ells, amb el seu criteri, no hem posat cap mena de criteri, vull dir, amb els seus millors clients, amb els que ells vulguin, nosaltres sí que els hi posarem un topall de targetes cada mes, ells puguin regalar en els seus clients o en els seus millors clients o en els que ells creguin 5 hores de vehicle elèctric que poden ser acumulables, o sigui, si tu tens 2 targetes que són 10 hores podràs tenir tot un dia, 24 hores, el vehicle elèctric a la teva disposició. El que has de fer llavors és accedir a la web de Som Mobilitat, omplir el formulari i després reps un correu que et diu que ja ho pots fer-ho i amb el codi aquell no necessites clau ni necessites res per anar amb el cotxe de mobilitat, arribes allà a l'aparcament que el tenim al costat de la policia municipal, que vam dir que sigui un lloc una mica vigilat, com si diguéssim, no el podem deixar al mig descampat, i llavors allà amb el codi que et donen el cotxe s'obre i en pots fer ús. Només hi ha una restricció que has de ser major de 22 anys per fer-lo servir.
Aquest és el cartell que fem servir ara per la campanya. El cotxe el tindrem, com he dit, si el vol, la setmana que ve, i la campanya després de Setmana Santa ja la començarem. No sabem com sortirà, pot ser que morim d'èxit, pot ser que morim de fracàs, però la intenció és que posar a disposició de la ciutadania un cotxe elèctric perquè perdin la por, que tothom s'acostumi. Jo penso que el futur ha de ser elèctric. Aquí hi ha una empresa que és Tesla que ha fet un gran salt endavant. Crec que si no hagués sigut per ells amb el tema elèctric no estaríem on som, però jo penso que totes les grans companyies d'automòbils n'hi ha darrere de Tesla i el cotxe elèctric serà el cotxe del futur. Per tant, nosaltres, les administracions, el que hem de fer és això, mirar d'empènyer si creiem que això és bo pel medi ambient, si és bo per la sostenibilitat, i mirar de posar tots els recursos que tinguem en la mesura que tinguem cada municipi a disposició dels ciutadans perquè això sigui possible. Res més, moltes gràcies. Bé, una pregunta, està per aquí en Josep Lluís, la Riba? No? Doncs si voleu, mentre esperem, que és el següent moment, mentre esperem a veure si el localitzem, que esperem que estigui bé, que simplement sigui una petita distracció, si voleu fer algunes preguntes sobre la mobilitat de l'Arnau o sobre el cas pràctic de l'Ajuntament de Torelló, a Som Mobilitat volia preguntar un parell de preguntes. Primer, en quin percentatge està el vehicle de Caldes que s'està començant a finançar? Soc participant. I després, si heu pensat altres models, perquè entenc que es fa per compra de vehicle, si heu pensat altres models d'adquisició a través de renting o leasing que donaria peu a poder començar abans i a començar a rentabilitzar també el model del car sharing. Sí, nosaltres al final, ara no recordo com està, el del mapa, sí que aquí a Caldes el projecte de Som Mobilitat neix una mica de COP70, que comentava, cooperativa de consum, tenen em sembla uns 2.000 i pico socis associats i ells volen tenir un cotxe compartit, que estan a punt de comprar-lo i que tenen ganes de posar-lo dins de la xarxa de vehicles elèctrics de Som Mobilitat. Per tant, ja veieu que és una altra manera d'acostar-nos a una mobilitat diferent. Gent que té ganes de tenir un cotxe, el compra i el posa i el vol compartir dins de la pròpia xarxa. No deixa de ser un P2P col·lectiu en aquest sentit. El que comentaves, a partir d'aquí la capacitat d'imaginar-nos coses com a Som Mobilitat i com a col·lectiu és gran. Oferim la possibilitat, per exemple, que ajuntaments puguin tenir un cotxe o empreses de dilluns a divendres, unes franges fixes dels matins tardes, que paguen un renting mensual durant 3 anys que ens permet tenir hores disponibles a les tardes i els caps de setmana. I anem per la gent, per la resta de la gent, i anar construint aquest car sharing cooperatiu a partir de diferents maneres d'arribar-hi. Des d'una necessitat, en aquest cas, de l'Ajuntament de Torelló, que té ganes de fer campanyes per promocionar a través del comerç, nosaltres com a Som Mobilitat ens permet tenir un cotxe que si ets de la cooperativa pots anar a Torelló i el pots fer servir i anem construint. I amb rentings, tot això, hem construït els nostres models, objectiu, anar ubicant hores en el territori. Ara mateix el Consell Comarcal de la Garrotxa ha tancat un acord, es va tancar per ple, un acord d'aquests. Ells tindran un cotxe de dilluns a divendres de 7 a 3 de la tarda, sembla que pagaran uns 400 euros amb IVA inclòs, però a partir de les 5 de la tarda estarà disponible per tota la ciutadania que vulgui fer servir el cotxe. 5 de la tarda de dilluns a divendres i tot el cap de setmana. Per tant, és un altre híbrid, una altra manera d'acostar-nos a la mobilitat. Si veieu el cotxe aquest del Consell Comarcal que està ubicat a la Garrotxa, i recordeu que abans us he dit és que la gent de la Garrotxa va aconseguir finançar un cotxe d'una forma col·lectiva, és que ja en tenim 2. I si us digués que l'Ajuntament d'Olot mateix i segurament una empresa també estan acabant de fer, ara mateix ja en tenim 3. Amb usos exclusius, hores exclusives, hores obertes a la ciutadania, aquest ecosistema és el que ens permet estar tot arreu. Abans no ho he dit, però
A Vic també tenim ara mateix 2 cotxes que neixen de la Universitat de Vic. La Universitat de Vic té la necessitat d'una mobilitat pròpia i també té la voluntat de contribuir, a afavorir que es comparteixin vehicles no només dins de la seva pròpia comunitat, sinó a la ciutat de Vic, com aquestes aliances estratègiques de ciutat, quan tothom s'alinea, a universitat, ajuntaments, tothom s'alinea cap a una mateixa línia per mirar de transformar i de resoldre els problemes que tenim. Amb aquests 2 cotxes de Vic, que ara estan en mode proves pels treballadors de la universitat, si no hi ha, passat Setmana Santa estaran tots 2 oberts, el podrà fer servir tota la ciutadania de Vic i els mateixos treballadors. Tot això tecnològicament s'acaba concretant que al final la tecnologia que hem anat construint d'aquesta forma col·lectiva ens permet segregar informes per ajuntaments, els enviem els usos que fa l'Ajuntament, ho podem enviar per empreses, tu reps les teves mobilitats, tot això facturem, tot això ho anem facturant i ho anem segregant d'una forma molt automatitzada que ens permet anar incorporant tots aquests models que neixen una mica de la voluntat de cada territori, de construir o de voler construir col·lectivament un servei que si fos només jo vull tenir un servei seria molt car i si la millor manera de fer-ho és fer-ho col·lectivament. T'he respost? Sí. Bé, moltes gràcies Manel i Arnau per aquesta presentació. Si us sembla bé, ja tenim aquí en Josep Lluís Larriba. Si teniu més dubtes, em sap greu, però que anem amb el temps molt apretat, també molt lligat amb aquesta intervenció i en Som Mobilitat. Recordem que tenim l'última ponència, que ja l'Arnau ha fet una mica aquí de spoiler, podríem dir, hem vist això de Rescop, que va molt lligat també amb el projecte Som Mobilitat, que es farà a l'última ponència d'aquest matí, que per tant també us convido a quedar-vos a escoltar aquesta i la resta de ponències, perquè també anireu veient que estan totes molt vinculades. Si us sembla bé, donem un fort aplaudiment per l'Arnau i el Manel i aprofitem el mateix aplaudiment per donar la benvinguda al Josep Lluís. Vale. Perfecte, està.